¿Qué piensas del quadre que ha aparegut després de 40 anys al Palau de Líria de la Casa d'Alba? Con los datos que se conocen sin entrar en conspiraciones es bastante clara. Huele a privilegio histórico, opacidad y sensación de impunidad. No hace falta imaginar grandes tramas secretas. En España existe desde hace siglos una continuidad casi intacta de las élites nobiliarias, con acceso privilegiado al poder, al patrimonio, a archivos, a colecciones artísticas y instituciones. Això és el que arrossega una monarquia. Aquestes famílies han viscut durant segles amb títols, terres, palaus, col·leccions d'art, excepcions fiscals i tracte preferent. Sí, se ha normalizado que el patrimonio común acabe confundido con el patrimonio privado. Es una inercia medieval en pleno siglo XXI. El greu no és només el quadre. El greu és el sistema mental. Això és el meu palau, per tant és meu, encara que legalment no ho sigui. I quan esclata l'escàndol, no hi ha dimissions, no hi ha responsabilitats penals, no hi ha sancions exemplars. Retorna discretament i ja està. És una vergonya. En una república real, aquestes famílies deixarien de ser intocables d'un cop de ploma, sense títols, sense privilegis heretats, sense tractes de favor. Sí, tens raó. Un gest senzill podría cambiarlo todo. Exacte. Serían ciudadanos normales, sometidos a las mismas leyes, controles y responsabilidad como cualquiera. Totalment d'acord. És la base d'una societat justa. Sí, absolutament. Brindem per això. Salut! A la nostra salut i a la justícia.